Doncs començo per presentar-me jo mateix. Jo soc en Narcís Pou, de l'equip de l'Observatori. A l'Observatori, a grans trets, ens dividim en àmbits d'indicadors temàtics. Jo porto més el tema social. Sí, continuem nosaltres. Jo soc l'Alba, companya d'en Narcís de l'Observatori i estic vinculada a l'àrea de salut. I jo soc l'Angi, també estic com a tècnica de l'Observatori de l'àmbit ambiental. Jo soc en Xevi i doncs suport la part de minoria de dades a totes les tres àrees. Bon dia, jo soc en Pau i faig tasques de suport i de coordinació a l'equip. I ja està. Aquests són l'equip de l'Observatori, aquestes 5 persones. Som 16 persones connectades. Fem una ronda ràpida. No sé si serà una miqueta difícil, potser us dono jo la paraula, serà més fàcil. Crec que en Xavi Perafita és nostre i l'Alba és nostra. L'Alícia, del Ripollès, la tenim per aquí activa. Vale, estupendo. Estic aquí, Alícia. Alícia, ens expliques qui ets? Mira, soc la coordinadora de l'àrea de planificació i m'encarrego de gestionar tot el tema dades i indicadors del Consorci de Benestar Social del Ripollès. Molt bé, gràcies. Carme. Hola, soc la Carme Fornells i estic en el Servei de Promoció de la Salut de l'Ajuntament de Girona. Gràcies, Carme. L'Eulàlia Torrelles. Espera. Bon dia. Soc l'Eulàlia, estic al Servei de Cooperació Cultural de la Diputació de Girona. Gràcies, Lali. Veig un IME3 que no sé a qui correspon. No té xat, o si és del això, propi sistema. Soc jo. És que no vull xerrar, vull escriure. Doncs passem en Jordi Bràs. Jordi? Hola, bon dia a tothom. Jo soc en Jordi Bràs, tècnic de Medi Ambient i de Salut de l'Ajuntament de Torroella de Montgrí. Gràcies, Jordi. Tenim en Jordi S, que deu ser Jordi Sánchez. Exacte, soc en Jordi Sánchez i estic com l'altre Jordi, tècnic de Medi Ambient i Salut, però a l'Ajuntament de Santa Coloma de Farners. Gràcies, Jordi. Tenim la Laia Pèlag. Bon dia, soc la Laia Pèlag i estic tècnica de joventut i igualtat a Celrà. Molt bé, moltes gràcies. Tenim la companya que posa llicència, que la veig parlant per telèfon, per tant, ho deixem aparcat. La Marta Pi. Hola, bon dia. Jo soc la Marta Pi, que soc la cap de servei de Cooperació Cultural i Educació de la Diputació de Girona. Gràcies, Marta. La Mònica. No sé si no veig la Mònica cap reacció, ho deixem també aparcat. La Pilar. Hola, bon dia. Soc Pilar Poyatos de Dinamització Comunitària de Platja d'Aro, de l'Ajuntament. Molt bé, Pilar. La Raquel. Hola, bon dia. Jo soc la Raquel, companya de la Pilar Poyatos de l'Ajuntament també de Platja d'Aro i estic a serveis socials d'aquí del municipi. Molt bé, gràcies. I tenim la Sílvia, que entenc que és la Sílvia Mas. Hola, bones, soc la Sílvia Mas, de l'Ajuntament de Sant Feliu de Guíxols. Estic com a coordinadora de l'àrea de sostenibilitat, medi natural i salut. Gràcies, Sílvia. Doncs no sé si ha quedat algú penjat que vulgui agafar, que vulgui presentar-se. Si no, anirem per començar. No estic enlloc, jo no surto enlloc. Jo soc l'Andreu Bové de l'Ajuntament de Salt. Andreu, sí que et tenim a la llista, però no et veia aquí a la llista de connectats. Gràcies, Andreu, perfecte. Vale, doncs. Jo soc Mariona Virgili, del Consell Comarcal del Baix Empordà, de l'àrea de sostenibilitat i acció climàtica. Merci, Mariona. Doncs ja està. Passo a compartir una presentació.
A veure... Això no. Val, em confirmeu que veieu la presentació? Val. Doncs bé, això, com deia a l'inici, l'objectiu de la sessió d'avui és actualitzar la informació de com està el projecte de l'Observatori. Alguns i algunes de vosaltres fa més d'un any vau estar convocats en un procés de selecció i priorització d'indicadors i ara el que fem, això, durant aquesta sessió és explicar-vos una miqueta en quin punt estem i quin és el nostre projecte de futur. El que farem en aquesta... el que farem en aquesta presentació és primer explicar-vos una miqueta per sobre què és l'Observatori, perquè tothom parteixi de la mateixa base, i després entrarem més en detall amb la nostra planificació, en quin punt estem, què estem fent i quina és la nostra perspectiva de futur. Comencem. Segurament la majoria de vosaltres coneixeu la tasca que desenvolupa DIPSalut. DIPSalut té com a objectiu donar suport en els ajuntaments en el desenvolupament de les seves tasques en salut pública. Tots sabeu a grans trets que treballem en 3 grans àmbits. Un seria el més enfocat a promoció de la salut, el de salut ambiental, l'altre el de promoció de la salut i el tercer més l'aspecte social. Segurament això ho hem cobert al llarg dels anys tan bé com hem pogut, però si amb alguna cosa la mateixa institució considera que anàvem una miqueta de coixos, era en basar tots els nostres projectes i programes en evidència científica. Els projectes que tiràvem endavant es feien sempre amb el bon olfacte dels tècnics de la casa o dels tècnics i tècniques del territori, sempre amb la voluntat que fossin el més ajustats possibles, però sí que és veritat que no disposàvem de dades que ens ajudessin a fonamentar aquests programes. El propòsit de l'Observatori és això, utilitzar, poder disposar de dades que permetin elaborar polítiques basades en l'evidència, ja no només nosaltres, sinó també el territori. La millor manera que tenim d'explicar-vos què és l'Observatori és amb un vídeo que espero que funcioni. A veure... L'Observatori del DIPSalut. Sabem moltes coses. Que les nenes pobres tenen 4... Sentiu la veu? La sentiu malament? Nosaltres ho sentim bé, el que passa que s'ha anat tallant. Nosaltres, jo també. Val. Bueno, si ho sentiu a mitges, el deixo córrer i si no... Bueno, de fet ja no... No, us podem passar el link, però a més hi ha subtítols. Si sou ràpids i ràpides llegint, estareu al cas. Si no, ens disculpem i després us passem el link. L'engego, el deixo córrer i veiem. L'Observatori de DIPSalut. Sabem moltes coses. Que les nenes pobres tenen 4 vegades més risc de patir una malaltia greu. Que l'ús dels serveis de salut mental és 10 vegades més alt entre les persones amb menys recursos. I també tenim dades sobre altres desigualtats vinculades amb el nivell d'estudis, el gènere, la salut i el benestar i les condicions mediambientals. Sabem que hi ha coses que no sabem. La taxa de risc de pobresa dels municipis de la demarcació, el consum de risc d'alcohol entre la gent jove, ni tampoc no tenim dades que ens ajudarien a valorar la felicitat, els problemes de salut derivats del canvi climàtic, la distribució de recursos, l'exclusió, les vulnerabilitats i la perpetuació de la pobresa. I també sabem que hi ha coses que ens agradaria saber. Les taxes d'abandonament prematur dels estudis per municipis, les diferències entre les causes de mortalitat, la contaminació de l'aire als pobles de muntanya i als de mar. Aquesta informació serveix per combatre la fractura social. DIPSalut entén que la salut i el benestar formen part dels drets humans, els quals són els prerequisits essencials de qualsevol societat democràtica i socialment justa. Les desigualtats són injustes perquè comporten que no tots els éssers humans tenen la mateixa dignitat. Són innecessàries perquè no ens calen ni aporten res positiu. I també són evitables perquè tenim les eines i els recursos suficients per erradicar-les. Les desigualtats, i amb elles l'exclusió, s'acaben normalitzant i oblidant. Mesurar-les i monitorar-les ens ajuda a posar-hi llum.
Des de l'Observatori també podem contribuir a generar entorns socialment saludables i ambientalment sostenibles. Volem contribuir al desplegament de l'Agenda 2030 de Nacions Unides, ja que compartim que és una proposta de desenvolupament humà sostenible basada en els drets humans. Els entorns actuals són dinàmics, incerts i complexos, i per això és cada vegada més necessari l'ús de sistemes d'informació basada en el Big Data que ens permetin orientar les polítiques públiques. Per tot això, l'Observatori es compromet a oferir a la ciutadania i als agents socials de la demarcació de Girona informació útil i de qualitat, amb la finalitat de promoure el compromís amb la salut, el desenvolupament humà sostenible, la igualtat d'oportunitats i el bé comú. Val. Espero que la majoria ho hagueu pogut veure i escoltar bé. Ara mateix en Xavi, el company, us passarà l'enllaç pel xat perquè cadascú pugui mirar des del seu ordinador si ho necessita. Hem presentat l'observatori i anirem entrant en detall, per tant, tot això que ha anat sortint al llarg de la sessió ho anirem desenvolupant una miqueta més. Seguim. Per què no... Bé, segurament alguns i algunes de vosaltres també vau participar fa un temps, poquet, amb l'actualització o amb un procés que es va iniciar des de DeepSalut per renovar la planificació estratègica de la casa. El que hem fet des de l'Observatori ha estat ajustar-nos-hi en aquesta mateixa planificació estratègica, però portar-ho al nostre terreny. Us ho presentem molt per sobre. El model de DeepSalut, la planificació estratègica, està basat en un model de 3 S, salut, social i sostenible, i nosaltres el que pretenem des de l'Observatori és conèixer i monitorar la realitat social i de salut a partir dels eixos de desigualtat, conèixer i monitorar l'evolució de les desigualtats socials i en salut de la demarcació de Girona, facilitar informació perquè la salut, el benestar i la sostenibilitat estiguin presents en el debat social i polític, incorporar els ODS a la bateria d'indicadors, analitzar la creació d'un índex compost social, salut i ambiental i vetllar pel funcionament i el freedom del propi observatori. Pel que fa als 3 grans àmbits també que marca la planificació estratègica de DeepSalut, pel que fa al coneixement, en el cas de l'Observatori, el que pretenem és elaborar i validar una metodologia d'anàlisi de les desigualtats, aplicar els principis de l'evidència científica als dissenys dels propis productes, participar en espais d'intercanvi de coneixement i incorporar la perspectiva positiva tant social com de salut en l'anàlisi de la realitat. Pel que fa a acompanyament i suport i servei, s'entén que en el territori, donar suport als agents del territori per la presa de decisions en els àmbits de salut social i ambiental i sensibilitzar la ciutadania, crear un portal web de referència, generar informes pels ens locals, elaborar els rànquings municipals per orientar la política local i oferir formació sobre determinants socials i desigualtats. I per últim, pel que fa a connexió, promoure el treball en xarxa i la inclusió de la perspectiva de les desigualtats al territori, dinamitzar l'ecosistema d'actors de l'Observatori, crear i dinamitzar una xarxa de tècnics, crear una xarxa d'observatoris locals, impulsar una xarxa d'observatoris nacionals i connectar-se amb les xarxes internacionals. Això és a grans trets les pretensions de l'Observatori. Ara el que farem és entrar en detall amb aquest diagrama. Aquest diagrama que veieu en pantalla és el diagrama que nosaltres utilitzem per endreçar la nostra feina. I veieu a grans trets 4 grans cercles o 4 cercles. Un és les dades, que és la mateixa raó de ser de l'Observatori. L'altre és l'ecosistema, que és tot un ecosistema, tot un sistema, tota una xarxa d'actors i d'agents del territori, especialment organismes que ens ajuden en aquest projecte. Després un altre gran bloc de divulgació i serveis i un altre d'internacionalització. El que farem al llarg d'aquesta presentació és entrar en detalls en cadascun dels cercles. Veieu també que hi ha ple de colorins. Aquest diagrama, més enllà de ser interessant per presentar la nostra feina, també ens serveix a nosaltres com a agenda. I tenim punts, temes que estan en procés, d'altres que ja tenim endegats, d'altres que ja tenim finalitzats i d'altres que encara hi estem començant a treballar. És la nostra pròpia agenda. Disculpeu, el que no he dit és que la interacció virtual és una miqueta més freda del que ens agradaria. Qualsevol dubte que hi hagi, si el voleu escriure en el xat, serà la forma més fàcil i els companys i companyes que estem aquí, un o altre ho llegirà i ja m'aturarà el meu relat.
Doncs jo entraré una miqueta més en detall amb la qüestió de les dades. Ara en pantalla podeu veure una miqueta quina és la nostra planificació pel que fa a nivell de dades. En el quadre central hi veieu aquests 3 quadres que parlen de biosocial, bioambiental i bio de salut. Bio vol dir bateria d'indicadors de l'observatori en l'àmbit social, en l'àmbit ambiental i en l'àmbit salut. El que veieu ara aquí és només una petita llista de grans temes. Cadascun d'aquests temes, com podria ser pobresa o com podria ser característiques de la llar, pot tenir a dintre 5 indicadors o una dotzena o 7 o 8 o 20. És només perquè tingueu una idea de quins són els grans àmbits temàtics que volem abarcar des de l'Observatori. Pel que fa social, podeu veure pobresa, característiques de la llar, educació, ocupació i activitat, participació, tasques de la llar i ús del temps, cohesió social i seguretat. Pel que fa ambiental, qualitat de l'aigua de consum, qualitat de l'aire, qualitat acústica, entorn saludable i habitatge, transport i mobilitat, canvi climàtic i sostenibilitat. I pel que fa a salut, tenim mortalitat, estat de salut, morbiditat, estils de vida, salut sexual, benestar, serveis de salut i salut laboral. Insisteixo en que només són grans blocs i que cadascun d'aquests blocs pot tenir a dintre un bon grapat d'indicadors. Si tenim temps, més endavant us explicarem una miqueta més en detall quina és tota la nostra llista d'indicadors. I després explicar-vos una miqueta aquestes línies de la part alta. Nosaltres, com us deia, el nostre objectiu és obtenir dades. Per obtenir dades, el que semblaria més fàcil és obtenir-les a través de fonts de dades de registre, és a dir, registres ja existents de dades, com podria ser la mateixa Generalitat. Molts i moltes de vosaltres podeu conèixer IDESCAT, però també l'Institut Nacional d'Estadística o qualsevol altre organisme oficial que tingui dades i ens les pugui cedir. Aquest semblaria que pot ser la via fàcil, però a la pràctica té poc de fàcil. Com a mínim s'han de signar tota una sèrie de convenis que facilitin obtenir aquestes dades i després, quan les obtenim, ens trobem sovint que aquestes dades no són tan bones com preteníem o queda molta feina per fer. Intento explicar-me. Molt sovint aquestes dades no ens venen endreçades, ens venen en brut, i, per tant, hi ha una feina ingent a endreçar totes aquestes dades i després pot haver-hi un altre problema una miqueta més greu en el nostre cas, que és que aquestes dades no tinguin prou detall per l'anàlisi que nosaltres volem fer. Com heu pogut escoltar en el vídeo, el que ens interessa a nosaltres és aquestes dades, treballar-les i desagregar-les amb eixos de desigualtat, amb estratificadors socials. Quan parlem d'eixos de desigualtat o estratificadors socials, ens referim a analitzar aquestes dades com a mínim, o intentem fer-ho per sexe, per edat, per classe social, per territori, que en el nostre cas de comarques de Girona és molt important, i me n'estic deixant una, i ètnia, país d'origen. Com us podeu imaginar, molt sovint és molt difícil analitzar aquestes dades a través d'aquests estratificadors. Per tant, més enllà que puguem rebre dades, aquestes dades ens cal treballar molt. Sigui com sigui, molt sovint aquestes dades o no hi són, o no existeixen, o, com us dic, ens arriben malament. Llavors, des de l'Observatori, un dels grans reptes és aconseguir aquestes dades. Quina manera tenim de fer-ho? La més coneguda seria via enquesta, com potser alguns i algunes de vosaltres coneixeu l'ESCA, que és l'enquesta de salut de Catalunya, que és una enquesta que es fa cada any, si no m'equivoco. Nosaltres podíem optar per fer una enquesta, però vam considerar que la millor manera de fer-ho era fer-ho a través d'una cohort. Una cohort, entro una miqueta en detall, és un grup de persones a qui vas fent seguiment al llarg del temps. És a dir, no és una enquesta puntual d'un any en concret, sinó és un grup de persones bastant nombrós, en el nostre cas volem que sigui de 3.000 persones, a qui al llarg d'uns determinats anys, en el nostre cas volem que siguin 10 anys, els hi anem fent seguiment. Els hi fem seguiment en matèria de salut, de l'aspecte ambiental i de l'aspecte social. Clar, la qualitat d'un sistema d'aquest tipus, d'una cohort, és molt més alta que el d'una enquesta, perquè són les mateixes persones a qui fas aquest seguiment i, per tant, tens una visió longitudinal de com evoluciona la salut al llarg dels anys.
Si us hi fixeu, aquest concepte de cohort té una E al davant, és la E de digital, d'electrònic, és una cohort digital, i el que ens aporta de bo aquesta cohort digital és que la interacció amb aquest grup de 3.000 persones es farà, sobretot, dic sobretot perquè no serà sempre així, es farà sobretot via digital. Això ens permet tenir una interacció, o ens permetrà tenir una interacció amb aquesta mostra de persones al detall o dia a dia. Aquestes persones que participin de la mostra i que seran representatives de comarques de Girona aniran rebent, aniran interactuant amb l'estudi, amb nosaltres, amb l'equip, a través, la majoria d'ocasions, del seu mòbil. I rebran potser un dia unes preguntes i potser un altre dia rebran un joc o un joc, una aplicació amb la que hauran d'interactuar i a través d'aquell joc nosaltres ens permetrà recollir dades. No només això, sinó que el món electrònic o el món digital ens obre un ventall de portes per recollir dades de forma passiva, evidentment amb el consentiment dels participants. Això ens permet, per exemple, recollir dades de la temperatura de casa seva instal·lant un petit termòmetre que, connectat via Bluetooth, ens pugui aportar dades sobre la temperatura de la casa i, per tant, tenir dades ja no només des del punt de vista ambiental, d'onades de calor, sinó també des del punt de vista social de pobresa energètica. Aquest és un cas molt clar, però n'hi podrien haver-hi d'altres, com, per exemple, connectat a aplicacions d'aquestes, no em surt, esportives del mòbil, ens permet saber l'exercici físic, ens permet saber el descans i tot aquest tipus de coses. I no només això, sinó que el fet que sigui electrònic, i sempre posem el mateix cas perquè és molt evident, si haguéssim tingut aquesta cohort endegada en el moment que va entrar la pandèmia, nosaltres hauríem tingut capacitat per al cap d'una setmana contactar amb aquestes 3.000 persones i preguntar-los com es trobaven de salut física, però també com es trobaven de salut emocional o com ho feien per portar aquesta situació de confinament a casa seva, si tenien les condicions adequades i fer el seguiment d'aquestes 3.000 persones que, com us podeu imaginar, la informació que podien haver recollit hauria tingut un valor incalculable. Això pot passar en qualsevol situació que se'ns doni en el futur. No només això, no només tindrem una cohort, un grup, una mostra de 3.000 persones representatives de comarques de Girona que ens permetrà recollir dades amb tota aquesta matèria, sinó que també això ens permetrà incorporar gent que formarà part de la mostra oberta. És a dir, més enllà d'aquestes 3.000 persones que són els que nosaltres ens permeten oferir dades representatives, tothom qui vulgui s'hi podrà afegir. Això a nosaltres ens permet tenir dades extres que ens permetran engruixir la mostra, tot i que potser no serà representativa en el cas d'aquestes persones que s'hi afegeixin, però sobretot ens permetrà interactuar amb ells d'una manera més fresca i a través d'aquí fins i tot poder endegar iniciatives de ciència ciutadana. Si amb la mostra controlada, amb les 3.000 persones, hem de vigilar quina interacció hi fem perquè no podem interferir i modificar els seus comportaments, amb aquestes altres persones que s'afegissin a la mostra oberta sí que podríem assajar amb ells amb altres iniciatives i fins i tot avaluar amb ells de quina manera estem treballant. És perquè us en feu una idea de fins a quin punt el fet que sigui electrònica i aquest projecte que tenim entre mans ens pot permetre marge de moviment i dades de qualitat. Aquí a les fletxes, els grups de sota, podeu veure en l'apartat d'innovació, també tenim l'intenció de treballar amb índex de progrés social, índex de salut, índex ambiental i índex compost. Són índexs que ens permetrien després ordenar els municipis de comarques de Girona segons la seva evolució i el seu propi rànquing, per saber quins estan millor i quins estan pitjor. I després, tot el paquet del Big Data. Com bé sabeu, el Big Data aquests darrers anys, amb tota la qüestió digital, està oferint moltes i moltes possibilitats d'anàlisi de dades. Nosaltres en som conscients i el que volem fer al llarg d'aquests anys és anar assajant també amb tota la qüestió de Big Data per entendre aquestes dades existents en el núvol que ens poden permetre analitzar a nivell de salut. Això és tot el que fa referència a les dades.
per explicar-nos una miqueta millor pel que fa referència a l'eQuart, que ja us he intentat entrar en detall, us passo un vídeo, a veure si també ara ho aconseguim, perquè entengueu una miqueta millor. Des de l'Observatori sobre Determinants Socials i Desigualtats en Salut i Benestar, hem detectat una manca de dades per a monitorar les desigualtats a nivell municipal. L'eQuart ens ofereix una via per recollir aquestes dades. És una mostra poblacional que ens permet recollir dades per mitjans electrònics. A partir de la mostra de l'eQuart podrem obtenir dades de diferents tipus, dades personals, dades de salut, ambientals. Hi haurà una aplicació informàtica que permetrà l'obtenció d'algunes de les dades a través de notificacions, geolocalització, dades de temps d'ús, etc. Els perifèrics, a més, ens permeten obtenir dades contínues relacionades amb la salut, l'entorn físic i social. De forma complementària, podrem recollir i processar dades procedents de fonts externes, com registres i altres, combinant diferents bases de dades. Tota la informació s'allotjarà a la base de dades. En alguns casos, per a construir indicadors a partir de les dades, caldrà seguir processos que impliquin operacions matemàtiques, desagregacions, mineria de dades, etc. Els indicadors construïts també s'allotjaran a la base de dades. Finalment, l'API haurà de permetre descarregar la informació de la base de dades de manera externa i de forma segura. La informació arribarà als mecanismes de difusió de l'Observatori i a la ciutadania. El que pretenia aquest vídeo, que també us passarem... Aquest no sé si tenim l'enllaç, ara que penso. Bé, en tot cas esperem que l'hagueu pogut veure o llegir a través dels subtítols, insistint que si algú té algun dubte ens ho passa pel xat i intentem resoldre-ho o aclarir-ho. Ara el que faig és cedir el relleu a l'Angi, que entrarà en detall amb altres... No sabem com ens parlem, no? Hola. Tu no et veus. Perdoneu, em sentiu? Sí, te sentim. No, que en Jordi deia, en Xavier deia que si volien podíem escriure al xat. No sé si només em passa a mi, però no es pot, eh? Sí, ho hem detectat i a veure els meus companys d'en Xavi si ho poden solucionar. Ara intentarem solucionar. Si no, talleu-me, i us... Voleu dir alguna cosa? No, ara perquè... Que hem posat en el xat l'enllaç de la web de l'Observatori i no el deveu haver rebut, doncs, tampoc. Jo no. Ara mirem de resoldre-ho. Continuem amb la presentació i després a veure si això ho solucionem. I si no, el correu. A mi em toca explicar-vos una cosa també més feixuga, que és el tractament de dades. No totes aquestes dades que hem de remenar a l'Observatori per poder construir indicadors i oferir-vos-els perquè es podeu utilitzar en el vostre dia a dia per programar programes, planificar, etc. A la realitat de Girona, què ens passa? De la demarcació, que tenim municipis molt i molt petits, amb poca població, i això genera una complexitat a l'hora de tractar aquestes dades i fer els càlculs. Ara usem un exemple, posem un exemple. Això són casos reals, no hem dit quin municipi és, però són municipis de la demarcació. Imaginem-nos que l'any 2018 hi ha un municipi on la taxa de mortalitat per un tumor, que hi ha les dones majors de 95 anys d'aquest municipi, una dona de major de 95 anys s'ha mort per un tumor concret. Aleshores, tu quan vols calcular la taxa de mortalitat per aquest tumor en dones majors de 95 anys, perquè en Narcís ja us ha explicat abans que una de les raons de ser de l'Observatori és poder fer aflorar desigualtats, per tant, per poder fer aflorar desigualtats és molt interessant poder fer l'anàlisi de les dades desagregades per eixos de desigualtat, per tant, per exemple, en aquest cas això, dones més grans de 95 anys. Què ens passa? Tu vols calcular la taxa de quina mortalitat has tingut en aquestes franges d'edat per sexe d'un tumor i tens 1 dividit per 12 perquè tens en aquest municipi una població de 12 dones més grans de 95 anys i et surt una taxa de mortalitat de 8.333 per cada 100.000. Per poder-nos, la idea també de quan calcules indicadors, quan calcules taxes, és poder-nos comparar-nos entre altres municipis, també comparar-nos a nivell de Catalunya, com està el nostre municipi respecte a Catalunya, respecte a Espanya, respecte a Europa. Per tant, les taxes harmonitzades, que es diu quan tu et vols comparar, se solen fer per 100.000 habitants. Llavors ens surt d'aquests números. Són coses que després ara us explicaré com anem resolent. Un altre exemple, el mateix, un altre municipi de la demarcació de Girona, també l'any 2018, però en aquest cas el municipi té
1.450 dones, 1.449 dones majors de 95 anys. I d'aquestes dones majors de 95 anys també només una mor per aquest tumor. Aleshores, al calcular la taxa, en aquest cas ens surt una taxa en aquest municipi de 69,01% mil habitants. Llavors, imagineu-vos que volem comparar el municipi A amb el B i diem, imagineu-nos de 8.000, en un lloc tens 8.000 cada 100.000 habitants per 69. Llavors, el tema comparatiu no el pots fer així perquè no et dona una informació fidedigna del que està passant en un lloc respecte a l'altre. I això passa per aquestes poblacions tan petites que tenim. Per poder analitzar les dades desagregades per eixos, 1, i 2, perquè els municipis de la demarcació majoritàriament són molt petits en tamany poblacional. Llavors, una cosa que podem arribar a fer és passar-ho a tant per cent en lloc de tant per 100.000, però tampoc solucionem gaire res. En aquest cas, la taxa ens convertiria en un 8,3% en el municipi A i un 0,069% al municipi B. Això pot ser una solució, però podem fer més coses per solucionar això. Tenim majoritàriament això, municipis amb bases poblacionals molt diferents. Tenim un Girona, tenim un Olot, tenim un Figueres i tenim un Gualta, de tamanys diferents, i per tant, a l'hora que analitzes un fenomen social o un fenomen de salut o un fenomen ambiental, tens un cas. I un cas, quan tu tens aquestes bases poblacionals, et generen aquests problemes que ara hem vist en aquest exemple de taxa. Aleshores, què podem fer? Necessitem comparar els indicadors per saber com estem respecte a altres municipis o respecte a altres poblacions de referència, i una de les coses que es fa és estandarditzar. Això fins aquí es sol fer habitualment i no és un problema gran. El que ens passa també amb aquestes microdades que tenim és que l'estandardització no podem fer la convencional, que és la directa, sinó que és una altra metodologia indirecta, una mica més complicada, però la podem fer. Ara bé, és superimportant que tu, quan vols comparar dades, indicadors entre municipis, no podem comparar indicadors de taxa bruta, aquells 8.000, amb aquests 69. Sempre hem de fer aquest pas d'estandardització, que vol dir que unifiques la base poblacional, fas com una base poblacional hipotètica. Això si fos la directa. La indirecta es fa un altre tractament, que és el que solem fer, però el que aconsegueixes és poder comparar dos indicadors diferents. Per exemple, acabem estandarditzant indirectament, que no és la directa, i per tant fem càlculs per després donar-vos les dades als municipis, el que en diem com raó d'incidència estandarditzada. Que això el que fem és, un cop tenim els valors estandarditzats, divideixes, la raó és simplement la divisió d'una taxa d'un municipi respecte a l'altre, i tu pots dir que el municipi A té, m'ho invento, perquè el doble de risc de morir per un tumor cerebral que el municipi B. Per tant, això és una manera que podem donar la informació, tot tenir microdades, per poder comparar municipis entre ells. Una altra cosa que fem és el Z-score, que ara us ensenyaré què és, o models estadístics. Tot aquest tractament de dades, com que hi ha la complexitat de la microdada, anem acompanyats en temes estadístics del Departament d'Econometria i Estadística de la UDG, que ens ajuden sobretot a fer models estadístics per poder treure patrons que d'altra manera amb les dades petites que tenim als municipis no podem obtenir. Això del Z-score què és? No és res més que una altra manera de poder comparar els indicadors que anirem donant entre municipis o entre poblacions de referència. Per exemple, hem agafat un cas ara que utilitzen sovint, que és l'Observatori d'Astúries, que és un referent nostre bastant habitual, perquè també treballa amb indicadors municipals de poblacions relativament petites, i el que fan ells, per exemple, un indicador, vols donar el nivell de desocupació. Doncs calcules això, que és el Z-score, que és igual el que sigui, té una complexitat que és igual, però el que et permet això és també el que deia en Narcís, que també ens ho permetran els índexs, que és tenir tots els municipis amb aquest indicador, per exemple, de desocupació, ordenats en un rànquing. A la columna de la dreta podeu veure com cada municipi, saps el que té un nivell de desocupació més alt i el que té més baix. I per tant tens un ranqueig i tu saps en el municipi on treballes o on vius com estàs situat respecte als altres. Això és una altra operació que es pot fer. Per tant, el tractament de dades ens trobem sempre amb això. En Narcís ja us ha dit tot el tema de depurar, construir la base de dades en funció de com ens ve la font de dades. Si és, per exemple, als registres de mortalitat tenim milions de registres que has d'ordenar, depurar per poder després construir l'algoritme de l'indicador perquè et pugui donar el valor que necessitem. Tot això ho fem, és igual, però sí que ens genera... Anem més lents del que ens pensàvem a l'hora d'oferir resultats d'indicadors municipals perquè ens està passant tot això. Hi ha aquesta complexitat tècnica que ens afegeix una mica de problemes a la situació, però
estem avançant a tots aquests esculls de la microdada i, per tant, en breu, ara encara és un mapa de Portugal, però en breu en Xevi, que és el nostre company de Big Data, ja estan treballant en això. Tu has fet totes aquestes operacions que us hem explicat i les visualitzem, per exemple, en un mapa. Veus el valor d'aquest indicador que vols mostrar en un mapa. Ara és Portugal, imaginem-nos que aviat serà el de la demarcació de Girona. I tu pots veure tots els municipis quins valors tens, que també et serveix molt per veure comparatives a nivell visual. Aleshores, si no hem fet res més del que us he explicat, tu tens un mapa com aquest. A nivell de microdada, però, encara es pot fer un pas més, també complex, que és el que estem intentant fer ara amb determinats indicadors que estem a punt de treure, que és, es diu suavització a nivell estadístic, és igual, però què et permet? Que aquell indicador, imaginem la taxa que us he explicat d'exemple, que el calculem i el visualitzem en un mapa així, tu aquí, no sé si l'usuari us preguntés, veieu algun patró? Imagineu que això fos l'indicador de la taxa de mortalitat per un tumor de les dones majors de 95 anys, i que això ho tinguéssim representat en un mapa, i fossin municipis. Veuríeu algun patró que segueix aquesta mortalitat en el territori? Podríeu dir que sí o que no. En qualsevol cas, si fas aquest pas estadístic de la suavització, obtens mapes com aquest del costat, que si veieu sí que se'ns ha uniformat la informació i sí que es veu pots treure conclusions amb patrons molt més clars que el primer mapa. Això simplement el que fas és, en municipis petits, el que aconsegueixes, o quan tens pocs casos i bases poblacionals molt petites, fas un tractament que tens en compte la influència espaial i temporal que tens dels altres municipis. Perquè al final els municipis són un límit administratiu, però les influències són vàries. Per tant, estadísticament això et permet donar una informació molt més fidedigna del que està passant. Això passa degut a aquesta aleatorietat de casos. O sigui, poblacions a mides petites tenim fluctuacions que, si donem la dada sense fer tot aquest tractament, probablement no podrem fer aflorar patrons que hi ha perquè queden amagats. Això, quan tu fas aquest càlcul d'indicadors en poblacions molt més grans, en poblacions nacionals o de comunitats autònomes, això no et passa, no tens que acabar fent aquest pas estadístic de suavització, que és força complicat, perquè mantenen els seus propis valors, són molt robustos. Llavors, tu, quan ja representes els valors de l'indicador en un mapa, els patrons t'afloren molt més fàcilment que no pas amb la realitat gironina, que són aquests micropobles que tenim. Això pel tema tractament de dades. No sé si ve l'Alba o... Esteu bé? Que no us veig? Esteu bé, els que ens esteu sentint? Sí, tot bé. Sí, tot bé. Doncs ara l'Alba continuarà explicant-vos els serveis que us oferirem als municipis. Aquí no em veig, no? No. Val, d'acord, continuem. Estàvem intentant arreglar el tema del xat, perdoneu. No hem arreglat el xat, però sí que us hi permet aixecar la mà. Val. I que sigui com sigui, després fem correu electrònic amb tu. D'acord. Sí, em comenten els companys i companyes que no ens en sortim a arreglar el tema del xat. Qualsevol comentari, cosa, intervenció que vulgueu fer, si voleu fer servir l'eina per aixecar la mà i parem i comentem el que necessiteu. Sí? Val, doncs continuo jo amb el tema dels serveis, és a dir, una mica hem vist la part com més de les entranyes de la dificultat de, una mica la nostra missió, la dificultat de treball intern, més l'engranatge a nivell intern, i ara passem a com ens mostrem cap a fora. És a dir, tota aquesta activitat que us hem estat explicant que estem desenvolupant, de quina forma som capaços i capaces de traslladar-la cap al territori. D'una banda, podeu veure ja tota la dimensió d'internacionalització, que aquesta part la tenim endegada, però de moment no li hem donat potser tanta importància com a la territorial més propera, que té a veure amb com ens enfoquem cap a l'OMS i observatoris internacionals, projectes que puguin ser d'interès a nivell europeu, amb els que alinear-nos o col·laborar, i d'altra banda tot el tema de divulgació i serveis. 4 grans temes, girem entorn a 4 grans temes, 2 que serien com més interns, d'una banda el que és la relació interna i l'altra el pla de comunicació, és a dir, com ens enfoquem per fer una bona comunicació, i les que serien més externs serien la web i la cartera de serveis. La web
i hem entrat per veure el primer storytelling. Ara la veurem en més detall, però serà és la nostra eina principal d'enfocar-nos cap a fora. És on hi haurà tota la presentació, difusió de continguts, els indicadors, ara ho veurem en més detall. Tinguem en compte que aquesta és una web, no sé si ho he comentat, és una web que és en fase beta perquè és la que necessitàvem treure de cares de justificació de projecte PEC, però estem ja treballant amb una web, amb una nova versió en la que ja hi hauria quadres de comandament i també us ho presentarem ara a continuació. Per tant, la fase que tenim ara n'estem contents, però l'hem fet de pressa i corrents i per tant estem ja com en fase 2 de web, amb continguts més avançats. I d'altra banda, amb la cartera de serveis, que principalment estem pensant en com podem ser de servei, acompanyar aquesta primera lectura que es pugui fer dels indicadors a través de la web, com podem fer informes que siguin útils al territori al final. Tots els indicadors que presentem, de quina forma poden traslladar-se amb un acompanyament de la lectura d'aquesta informació, sigui a través d'informes, sigui a través d'assessorament. Bé, aquesta és una part que també ens agradaria també acabar de perfilar amb tots i totes vosaltres. També contemplem tota una dimensió de biblioteca, és a dir, tots aquells recursos aquí, si passegeu després per la nostra pàgina web, ho veureu que hi ha alguns, per exemple, del procés participatiu i tenim l'informe vinculat, és a dir, tota la documentació que pugui ser d'interès també pugui estar a disposició, i així com un apartat de formació que també estem com pendents de desenvolupar. Perdó. Pots anar directe a la web. Anem directes a la web? Vinga, doncs. El que us comentava, fem una repassada per la web, no m'extendré massa. Bàsicament, actualment, si entreu, podeu veure a l'apartat d'indicadors, recerca d'indicadors. Tenim els indicadors situats en 5 grans àmbits que evolucionaran cap a 3. Aquí actualment els vam fer els àmbits pensant en les dimensions dels plans de salut municipals per alinear-nos i ara pensem que probablement amb el que us he explicat en Narcís del Pla Estratègic de DIPSalut i amb com estem organitzats des de l'Observatori evolucionarem cap a l'àmbit definir-nos en 3 grans àmbits, que serà el salut, social i ambiental. I aquí, per exemple, si entreu en qualsevol dels indicadors, fem medi i entorn, Angie, per exemple, podeu veure els principals subcapítols que hi ha a cada àmbit. I llavors... Un incís, tots aquests indicadors que estan penjats en aquests moments eren perquè l'Observatori va néixer fruit d'un projecte PEC i, per tant, estàvem obligats abans del desembre de l'any passat a tenir 20 indicadors. Vam penjar aquests indicadors que veureu, però són indicadors que és el que vam aprendre mentre ho fèiem. De fet, per això també serveixen els projectes PEC, per aprendre coses. Vam aprendre que la realitat d'aquesta microdada que us he explicat, per tant, tots aquests indicadors que hi ha penjats aquí, mireu-vos-els molt entre cometes perquè veureu com els hem anat evolucionant. Ara començareu a veure després de l'àlbum un altre exemple, perquè no hi ha tot aquest tractament estadístic, per tant no pots fer comparacions, són dades en brut, s'ha d'anar una mica en compte, que és el que podríem fer sense... És el primer que fas quan treballes una dada, però la realitat de la microdada et fa que hàgim de fer algun pas més que en aquests moments a la web no està fet. Val. Llavors, sí que trobeu l'explicació de cadascun dels indicadors amb una explicació resumida, un format gràfic de representació, trobeu filtres, es poden filtrar per comarca, per municipi, podem fer selecció múltiple i llavors aquí teniu aquesta icona de PDF en la que podeu accedir a la fitxa d'indicador, que en aquests moments la podeu descarregar i veure una informació sintètica però una mica més detallada sobre l'indicador en qüestió. Bàsicament, amb la definició, el mètode de càlcul i quina és la seva lectura, també la vinculació amb ODS. També podeu trobar els indicadors bé en aquest menú o bé en el menú d'ODS. Tenim un apartat d'objectius de desenvolupament sostenible en què per cadascun dels objectius
i trobareu vinculats els indicadors que poden donar resposta o que van alineats a la línia del que proposa cadascun dels objectius. En l'1 de pobresa, en el 3. Actualment hi ha només els indicadors que tenim disponibles a la web, alineats, però la idea és que amb això es puguin anar creixent. Tornem a la presentació. Sí, aquest, Sí, i passo la paraula a l'Angie i en Xevi, que us explicaran amb més detall el que ja mostraríem en la segona fase de web. Exacte. Això és aquest aprenentatge que hem fet. Espera, en Xevi. Aquí en Xevi, que abans s'ha presentat, és la persona que és especialista en Big Data i, per tant, hem aconseguit, o estem intentant caminar ja no a mostrar els indicadors que en aquests moments ja penjats a la web, sinó evolucionar-los, fer tot el tractament de dades que hem fet perquè els municipis, quan rebeu la informació, estem convençuts que us podeu comparar amb tranquil·la llibertat de que s'han fet els càlculs adequadament. I, a més, la forma de visualitzar la informació veureu que és molt diferent i molt més útil que la que us mostrava ara l'Alba que tenim a la web en aquests moments. Ara veureu. Són el que en diem quadres de comandament. Per qui vols començar? El de trànsit. Pel de trànsit. És versió de proves, ja ho heu vist, perquè això és bastant nou, però la idea és que vosaltres, quan accediu a la web, esperem que a final d'any, abans de final d'any ja podeu començar a consultar indicadors d'aquesta manera. En aquest cas, per exemple, són les dades de trànsit, però la raó de ser de l'Observatori és donar informació a nivell municipal, que us sigui útil i no les dades. Ara tu vas a IDESCAT i tens una determinada informació de trànsit, però en aquest cas, què podem fer? Doncs aquí, per exemple, ara estem veient la informació de tota la província, de tota la demarcació, perquè després podeu seleccionar per municipi, ara us ho ensenyarem. Però de manera així, la primera foto pots veure el número d'accidents que has tingut a la demarcació, en el període, si veieu aquí a la columna de l'esquerra, podrem escollir el període, nosaltres tenim ara entrades del 2010-2020, i pots moure-ho, a la que mous els cursos del període, automàticament el quadre de comandament et canvia i se actualitza les dades. Per exemple, ara en Xevi acaba de moure, 2014-2020, doncs tens, per exemple, que tens 1.722 accidents has tingut en aquest període a la demarcació, veus els que has tingut en zona urbana o no urbana, perquè, per exemple, a nivell de competències municipals sabem que no hi ha competències en zona no urbana, però tu pots saber dins del municipi quants n'has tingut. Si et fiques amb el ratolí sobre, aquí ara no es veu, pots veure el número, en aquest cas, per exemple, de morts, 162. Hauria de sortir d'accidents, aquí ja hi ha hagut... Sí, la versió de proves, són accidents. Però sí, són accidents. Llavors, aquí a la dreta, el número de morts que has tingut, també, separats zona urbana, no urbana, número de ferits... La tipologia de ferits. Correcte. Si volguéssim, si baixem una miqueta, veiem que hi ha els dos mapes, el de morts i el d'accidents, i... No, digues. I la gràcia és, a part de sota, tenim el nombre d'accidents separats per ferits lleus, ferits greus i morts, amb les seves taxes d'evolució, que veiem com hem anat decreixent des del 2014, si estan dintre zona urbana o zona no urbana, si són cada setmana o no són caps de setmana, i la tipologia dels accidents que passen dintre zona urbana o fora de zona urbana. A més, el que permet aquesta eina és agafar i dir, doncs mira, vull veure tot l'Empordà, i ara em fa una agregació de l'Alt i el Baix Empordà, amb la qual tenim el càlcul del 2014 al 2020 per l'Alt i el Baix Empordà. Si volguéssim només tenir, per exemple, de l'Alt Empordà i només fer la província, el capital, Figueres, podríem veure que Figueres com està la seva situació, i veiem que tenim molta més accidents a zona urbana que no pas fora de la zona urbana, per exemple, que és la lògica contrària a el que passa si mirem tot l'Alt Empordà, que hi ha molts més accidents fora de la zona urbana que no pas dintre de la zona urbana. Per exemple, l'eina et dona aquesta versatilitat de, en un moment, tenir una informació, ja sigui amb la visió comarcal, la de la província o la del municipi, i volem donar aquesta flexibilitat amb l'eina.
Els mapes també et permeten visualitzar amb un cop d'ull. Aquí sí que els mapes no s'actualitzen amb el filtre, sinó que has d'anar amb el zoom. El que passa que em sembla que ens va malament el ratolí i no podem fer zooms, però tu pots veure on les vies, on tens una acumulació més gran d'accidents, i si tu pots clicar a la capa i posar, per exemple, que vegis la planificació urbana, i per tant tu pots veure si dins el teu municipi a quines vies tens més accidents, si és de motos, si és de bicis, i per tant generar tota una política associada a aquesta informació que tens. Si és una informació de trànsit que ja habitualment tots estem habituats a sentir, número de morts al municipi, però en aquest cas pots saber on has tingut el número d'accidents, si has tingut morts, si has tingut ferits lleus, quants, la via en concret. La via en concret dins del municipi és sobretot si la policia a l'accident ha posat la dada de la via, si no sí que no pots afinar tant. Això també estem limitats a com és la font d'informació de les dades. Això és un tipus de quadre de comandament que cadascú de vosaltres, quan accediu a la web nova que estem evolucionant, ja podreu entrar a qualsevol indicador. Ara us he ensenyat aquest, però els que vagin sortint, també d'àmbit social i de salut, podreu anar realitzant els filtratges que necessiteu en funció de la informació que vulguis consultar. Ara en proves tenim aquest, tenim el demogràfic. No és aquest. Perdoneu, o no. Bueno, si no ensenyem el de la contaminació, és igual. No, si ha de carregar. Si no, no és que no sigui. Ja està, aquí hi ha el demogràfic. És un altre tipus d'informació, també, on hem agrupat informació de context que pot agafar a nivell de província, de comarca, de municipi. Altre cop, aquí a l'esquerra, el filtre es pot fer el que es vulgui, en funció de la informació que es vulgui tenir, i això és a nivell d'usuari. Cadascú de vosaltres podrà seleccionar el que més li interessi i pots veure, en aquest cas, la piràmide poblacional en aquest cas de la província de l'any 2020, separant homes i dones, o sigui, sexe, autòctons i no autòctons. També podem veure l'evolució de la població desagregada per sexe, home i dona. També veiem aquí a la dreta tota informació resumida de què ha passat a nivell demogràfic. En aquest cas tenim seleccionat la província. Les tendències, doncs sabem que la variació interanual, per exemple, és d'augment, és a dir, en aquest cas, el 2020 la població ha augmentat respecte a l'any anterior, aquest és l'any anterior, un 1,39%. Veiem, en aquest cas, a la província, que la taxa de creixement des de l'any que tenim dades, que penso des del 2010, no, 2000, des del 2000 fins al 2020 veiem una taxa de creixement de 27,65%. Veiem una mica la informació, les fletxes et diuen la tendència que hem seguit pel que fa a aquestes dades, població adolescent, índex d'envelliment, tota una sèrie d'informació interessant, demogràfica i molt visual per poder-la interpretar. Veiem que la població ha crescut i aquí, per exemple, és l'evolució. Veiem que en el cas d'autòctons, si veieu la gràfica, que és aquestes primeres línies, no hi ha hagut canvi, pràcticament a nivell autòcton no hem crescut ni hem disminuït tampoc, ens mantenim. En canvi, al llarg dels anys, es veu l'evolució del 2000 al 2020, la població ha crescut per migració primer de la Unió Europea o de la resta d'Europa, Àfrica, i pots anar fent una anàlisi diferent en funció de l'interès que tingui cada persona quan fa la consulta. I el trànsit? No, i en tenim un altre, tenim tres en el tercer, molt ràpid, perquè això que és un altre quadre de comandament, que és el de contaminants atmosfèrics. Aquest és molt interessant, perquè aquí, sobretot és interessant perquè ens hem donat compte que a la demarcació de Girona tenim, a nivell ambiental, dir-vos que només per ara traurem indicadors que sapiguem que la literatura científica genera ja una correlació important entre exposició al factor ambiental i salut.
perquè en canvi climàtic d'indicadors ambientals n'hi hauria milions, no? Perquè ja no només és l'afectació a les persones, sinó també l'afectació al planeta, biodiversitat, etc. Per tant, per ara ens centrarem en aquells indicadors que sabem que afecten la salut. Per exemple, l'exposició a partícules, no? I el que ens està passant aquí, us podrem mostrar, us podrem facilitar quadres de comandament com aquests amb les dades que tenim. Per això també l'EcoOrg ens ha d'ajudar a afinar molt més què està passant a la demarcació de Girona a nivell precís, perquè ara tenim dades de registres i en el cas dels contaminants el que tenim són, em sembla, 6-7 estacions en tota la província de Girona que estan mesurant contaminants atmosfèrics. Per tant, això és una informació molt pobra i que quan, si vols passar el quadre... Aquí els gràfics són quan carreguem la informació que té la Generalitat dels contaminants que tenim a la demarcació, sembla que estem prou bé, no? Aquí veureu, en aquest quadre de comandament, veieu que hi ha un quadradet que diu Generalitat, que són les dades que tenim de la Generalitat perquè són el que mesuren les estacions que tenim en el territori, homologades, oficials, però la nostra sorpresa ha sigut quan un departament, en aquest cas d'investigació de recerca, que és aquest que us hem dit que ens ajuda de l'UDG, que fa recerca d'econometria estadística, amb les mateixes dades ha evolucionat molt el model estadístic, un model estadístic molt potent per precisar què està passant al territori a partir d'unes dades. És un article que han publicat recentment en una revista d'Estat Prestigi, i ens ha sortit que a Girona, a nivell d'exposició a partícules, estaríem molt pitjor del que en teoria estem segons dades de la Generalitat. Per tant, nosaltres com a observatori l'únic que podem fer és, en funció de la informació que tenim disponible en aquest moment, mostrar el que està passant. I en aquest cas és un clar indicador que si agafem dades amb els models que calcula la Generalitat o dades amb els models que està calculant aquest grup de recerca, en el cas del grup de recerca estaríem exposats a nivells bastant alts, bastant per sobre els nivells que recomana l'OMS pel que fa a partícules, que se sap que correlaciona amb bastanta afectació cardiorrespiratòria en salut, tumors, bastants problemes respiratoris, temes de cardíacs, etc. Per tant, podrem mostrar coses com aquestes, ara no entrem més a detall, però no vull allargar, però aquesta és la informació que podem... Una de les coses que també ens han explicat és que en qualsevol gràfic el que es podrà fer serà descarregar la informació filtrada per si s'ha de ficar en un informe o una presentació que ja estigui ficat de forma fàcil i ràpid per vosaltres. De forma que si filtrem, per exemple, per al gironès i volguéssim descarregar el gràfic, aquest gràfic ja directament estaria filtrat per la info que hi hauria del gironès, perquè no us hagueu de descarregar les dades. I també estem treballant en que tingueu un botó per descarregar-vos les dades que vosaltres us estigueu filtrant, per no haver-vos de donar tot un conjunt de dades, treballar-les aquí l'eina per veure els gràfics i llavors, si us voleu treballar amb l'Excel, que torneu a tenir les dades un altre cop perquè us l'heu de tornar a filtrar. I també hem fet la mateixa informació que hi ha en gràfics, l'hem passat a mapa, en la qual podrem tenir la informació de la província, però a més també en funció dels límits que presenta l'OMS, ensenyant l'evolució des del 2015 o fent una selecció. Per exemple, aquest seria el mapa de la província de la mitja del 2015 al 2019, de més a menys contaminat. Aquest seria el mapa que fa l'OMS. Aquí pots fer zooms, pots anar al teu municipi, donar dades a nivell de secció censal, per tant tens un nivell de precisió molt bo en quant a eina. En quant a les dades que tenim carregades, per mi són molt pobres encara, perquè jo crec que tenim un sistema de monitorització molt pobre de la demarcació pel que fa a dades de contaminació. I aquí tindríem, per exemple, amb els límits de l'OMS, el mapa de la província de Girona, mitja 2015-2019, a nivell de secció censal hi podríem veure com tota la part de la costa, la part del gironès, la part aquesta de l'aeroport, com està per sobre els límits de l'OMS de mitja durant els últims 4 anys. El mateix podríem veure l'evolució, com ha evolucionat la contaminació segons els models de la Generalitat, tot això. Que també és un mapa similar. I aquí podríem decidir si volem veure el 2019 respecte al 2015 o, per exemple, el 2015 respecte al 2016, perquè és la taxa de creixement sempre respecte a l'any inicial del qual tenim dades. I tindríem com ha evolucionat el mapa del 2015 al 2017. Veiem que en aquests anys, en un any, l'Alt Empordà i les Cerdanyes han empitjorat, són les zones que més han empitjorat. L'últim, que aquest és també interessant, si vols tenir una visió més en comptes de tota la província, una visió comarcal, seria a la selecció demanar-li que fes, per exemple, l'Alt Empordà.
i tindríem pintat el mapa de només de l'Empordà, on veuríem les zones més contaminades i les que menys. I si volguéssim fer, per exemple, tot l'Empordà, també li podem demanar i et fa, diguéssim, com un mapa a la carta. En plan, en funció del que vosaltres li heu demanat, et pinta el mapa. Si d'aquí, per exemple, volguéssim agafar només veure Figueres i... Figueres i, no sé, i Vilafant, per exemple, Vilafant, et faria el mapa només dels dos municipis que t'hauries triat, de forma que si volguéssim fer 4 municipis podríem fer i podríem agafar municipis puntuals de cada comarca. Aquí el que vosaltres vulgueu és per fer-vos un gràfic, un mapa a la carta, perquè ens entenguem. I amb això, en principi, donem per acabat els... La idea és que, com dic, la idea és que tingueu una eina que us sigui bastant flexible, bastant útil per vosaltres i que al final tingueu una informació fàcil i ràpida i filtrada per les vostres necessitats. Afegir que en Narcís, quan a indicadors, perquè sapigueu quins indicadors tindreu a disposició, és allò que us he explicat al principi, quan ell explicava les dades, que les tenim classificades en BIOS, bateria d'indicadors d'observatori dels 3 àmbits, salut social i ambiental. Allò que ell ha posat eren categories, àmbits, però dins de cada àmbit tenim nosaltres, cada un de nosaltres té seleccionats, no sé, penso que jo en tinc 50, a nivell social també 60, 70 indicadors, que és la nostra bateria d'indicadors que en els pròxims anys anirem treballant i en funció de les dades, en funció de si tenim dades de registre o si no, haurem d'esperar l'EQUOR, anirem alimentant i són els indicadors que anirem transformant, que ara a la web hi ha els que hi ha, que és el que us hem dit, però que els irem transformant amb aquesta informació de quadres de comandament, de manera que vosaltres tindreu informació de tots aquests indicadors, molts de l'àmbit social, molts de l'àmbit ambiental, però hem d'anar un a un perquè ja és una feina bastant ingent construir-los una mica amb rigorositat acadèmica, sobretot a nivell estadístic, és el que volem fer-ho així. Llavors, ja per acabar, la presentació, per continuar un moment, simplement la presentació. Simplement aquell mapa inicial que en Narcís us anava ensenyant, aquelles boles grans, que és el nostre referent, ens queda, hem parlat de dades, hem parlat de, no sé si hem parlat d'internacionalització, però sí, hem parlat de serveis i ara ens queda l'ecosistema. Per nosaltres és molt important fer tota aquesta feina sense que el territori la utilitzeu o sigui útil, no serveix de res, no té cap raó de ser. Per tant, per això també avui vosaltres, ja que tots els tècnics que vau participar, o no, però en el procés participatiu que vam fer abans just al mig del confinament, aquella informació que ens vau donar va ser també la que ens va ajudar a seleccionar aquestes bateries d'indicadors que ara és la que anem començant a treballar i anant generant aquesta informació. Per tant, per nosaltres l'ecosistema és bàsic, que en aquell moment ens vau ajudar a començar a construir la bateria d'indicadors. Ara ensenyem fins on hem evolucionat en aquests 2 anys i escaig que portem operatius. I a partir d'aquí, la nostra idea, l'ecosistema de doctors hi sou vosaltres, territori a nivell municipal, però també hi ha la part acadèmica, hi ha la part de xarxa de tècnics, acadèmics, totes les administracions que són proveïdors de dades, Generalitat, INES, DIPSalut té la càtedra, que també tot el món acadèmic ens assessora, que ens ajuda. Vull dir que tenim aquí identificats, tenim un comitè científic que ens assessora amb la construcció d'aquesta EQUOR, perquè el que també ens interessa és que l'EQUOR aquesta ens doni dades que tinguin una representativitat estadística robusta i significativa. No podrem donar dades de cada municipi, però sí que clusteritzarem i, per tant, tindreu, perquè no és que tindrem, sinó que tot seran dades obertes, per tant, que us podeu descarregar les dades que surtin d'aquesta EQUOR i, per tant, l'estem intentant construir amb el màxim de rigorositat científica que puguem, acompanyats d'aquest comitè. Paral·lelament també tenim un Consell Assessor Internacional que ens ajudarà i ens acompanyarà amb la construcció d'aquests indicadors, aquestes bateries d'indicadors que siguin també el màxim d'harmonitzades possible amb el que hi ha a nivell internacional perquè podem fer comparacions bones, tot i que això ja hem après que és molt i molt difícil perquè les metodologies en què al final, tot i que es vol harmonitzar les metodologies de construcció d'indicadors, cada un acaba fent servir la seva i costa una mica poder-nos... Jo crec que ens costarà poder-nos comparar internacionalment, no tant entre municipis de la demarcació, però en comparació internacional jo crec que serà difícil. I, per tant, tenim aquest ecosistema que el tenim present
I aquí és una mica més ampliat amb cada un dels agents amb els quals hem interaccionat, sector privat, també és important, administració pública, món acadèmic, tercer sector i fins aquí. Ja deixa compartir. No sé, ara també us volíem llançar la idea, també estem pensant en poder establir una xarxa. Aquestes sessions de presentació a l'Observatori aquesta setmana n'estem fent diverses i cada vegada que hem fet la sessió hem exposat la idea aquesta que l'Observatori, si no som útils al territori, sobretot, ja en Narcís començava explicant quin és el nostre propòsit, que és oferir informació útil i de qualitat als agents, a la ciutadania, però també a la gent que treballeu en política pública i que us pot servir per fonamentar actuacions, programes, polítiques, planificació. Aleshores, sense vosaltres tenim poca raó de ser i la idea també és poder muntar una xarxa de tècnics de territori per poder fer feedback. Per exemple, aquests quadres de comandament que construïem, ara jo dic l'ambiental, el de qualitat de l'aire, amb els tècnics ambientals que puguem fer, tinguem una petita xarxa per dir, mira, aquesta informació que estàs posant al quadre de comandament no m'interessi, m'interessaria més així. Que realment els quadres de comandament en Xevi els pot acabar codificant a la carta i, per tant, d'alguna manera, poder tenir una via, una xarxa amb vosaltres perquè que us sigui útil la informació que visualitzeu a través d'aquestes eines. El mateix amb Acció Social o amb Salut. Per tant, també llancem la idea de, no sé si teniu ganes, que intentem buscar una manera, una plataforma, alguna manera d'articular una xarxa amb el territori per poder tenir això, feedbacks, cadascú amb els seus àmbits. I ara sabem que tenim gent, com que treballem en l'àmbit dels determinants socials de la salut, tenim gent, tècnics de salut, d'educació, de joventut, de salut, socials. Per tant, tampoc no cal que tots ens reunim cada vegada, però sectorialment pensem que pot ser interessant. No sé si ens voleu fer algun feedback, alguna pregunta, que ja sabem que hi ha hagut aquests problemes del xat i no... De micro obert. Sí, deixem obrir micro per si algú vol dir alguna cosa o si algú vol fer algun comentari o si algú vol que li ampliem la informació o si hi ha algun comentari concret. Si voleu, jo primer agrair la feina, que crec que és superinteressant. L'esforç que heu fet també, me sentiu bé, l'esforç que heu fet també perquè ens sigui útil, perquè les imatges que hem anat posant i així, aquesta de pantalla, realment es veia que la informació era molt accessible, molt fàcil, i això crec que és el més important, perquè normalment la gent que estem treballant a territori tampoc tenim per què ser experts, diguéssim, en estadística, i per tant, a vegades el format en què t'arriben les dades és realment difícil d'entendre i d'utilitzar, i per tant aquest esforç crec que és important. I jo sí que penso que pot ser interessant buscar aquesta interacció, perquè quan treballes amb les dades, a vegades trobes a faltar coses que no s'han tingut en compte, que no s'han previst, perquè a vegades una cosa és treballar des del fet de tenir les dades i l'altra és voler treballar-les des de l'aplicabilitat que ens trobem o que necessitem sovint els tècnics, les tècniques, i per tant crec que sí que és interessant buscar alguna manera de generar aquesta interacció. Aquí, Laia, reforçar aquesta idea en el sentit que farem dues coses complementàries. Una serà, farem tot un pla de formació pel territori, no només per ensenyar en detall l'eina i per aprendre, sinó també unes formacions bàsiques per entendre conceptes que potser ara no s'usen habitualment en l'àmbit local, però que són coses necessàries de saber. I, per altra banda, tot el tema de l'assessorament personalitzat, és a dir, l'Observatori acabarà tinguent una línia de treball d'assessorament per municipis i per comarques, perquè si algú vol desenvolupar a través de l'eina un informe o vol tenir unes dades, nosaltres li podrem oferir un assessorament i un acompanyament individualitzat. Vull dir que a partir d'aquest moment nosaltres podrem fer també aquests processos d'acompanyament. Perfecte. Hi ha alguna qüestió més, dubte, recomanació, no sé. Bones. Jo era una consulta a veure com es podria fer.
És a dir, nosaltres recollim tot això que esteu fent, tota aquesta feinada, i això ens agradaria traslladar-ho a la resta de tècnics de la casa. La casa és molt gran i després això estaria bé que arribés a tots els tècnics de la casa que ho puguin utilitzar, tant de serveis socials com de joventut, com d'informàtica. Llavors, no sé si ens aconselleu que nosaltres fem aquest traspàs, que enviem aquesta documentació, que els hi comentem ja... No sé com podem fer aquest traspàs. Jo puc fer un correu i puc dir, mira, es posa en marxa l'observatori, teniu aquesta pàgina web, entrareu aquí, mica en mica s'anirà actualitzant, però suposo que tot això també anirà lligat amb la formació que deies i no sé, com ens recomaneu que ho traslladem, no ho traslladem encara? Com ens recomaneu que ho fem o que ho puguem fer? Aquí, Sílvia... Digues, Angie. No sé. Jo penso, Sílvia, que si podeu, és això, fer xarxa, explicar-ho. Entenc que com que hem gravat la sessió, aquesta sessió a través d'un enllaç us l'enviarem i la podeu també repartir. Qui tingui ganes d'escoltar el mateix que heu escoltat vosaltres ho podrà sentir. I, evidentment, a partir d'aquí, tots els contactes que tenim intenció de fer amb el territori, no? Pau, no sé què volies, és que t'he tallat. Sí, aquí només volia dues idees. Una era que ara farem una ronda de presentacions de tot l'observatori a tots els consells d'alcaldes, per tant, això vol dir que majoritàriament la majoria d'alcaldes tindran coneixement de que hi ha aquesta eina i després que, evidentment, hi haurà tot un pla de comunicació que estem desenvolupant i en el pla de comunicació la idea és que difonguem en el territori de la millor manera possible l'instrument, la feina i les tasques que pot fer l'observatori. Per tant, hi haurà un pla de comunicació que permetrà que intentarem arribar a tot arreu. Independentment d'això, i del que ha dit l'Angie, que estarà penjada la informació, a veure, nosaltres som un equip de servei al territori, per tant, nosaltres hem d'estar a disposició del territori. Per tant, qualsevol de vosaltres que pensi que seria convenient o interessant que nosaltres féssim una sessió personalitzada en algun lloc, nosaltres estem aquí. És a dir, estem per això, nosaltres estem per servir el territori. Llavors, qualsevol aproximació a la realitat vostra, nosaltres estem. Per tant, vull dir que qualsevol que tingui un interès específic en aquest sentit, nosaltres vindrem i respondrem. Què més? Doncs podem deixar-ho aquí, us sembla? I qualsevol cosa, aquí estem, a disposició. Sí, només us demanem sobretot una lectura, com us han dit, molt prudencial inicialment. Sapigueu que això és molt lent i els quadres de comandament els anirem traient a poc i per tant que també hem de fer la web, ara si accediu a la web en fase beta i fins que no tinguem la web definitiva i no anem penjant els quadres de comandament, serà una cosa progressiva. Per tant, que no us penseu que farem un desembarcament total, sinó que farem a poc, de forma progressiva, anirem traient cada vegada més indicadors i cada vegada amb més qualitat. És a dir, que llegiu-nos amb benevolença, perquè ara com ara és el que tenim. Sí? Doncs vinga, gràcies i fins la propera. Moltes gràcies a totes i a tots. Moltes gràcies. Adéu, moltes gràcies. Gràcies. Adéu. Adéu, gràcies. M'encanta.